El Pla Provincial d'Obres i Serveis de la Diputació de València destina més de 4.300.000 euros als 36 municipis de la Ribera Alta, que invertiran les ajudes en actuacions de millora de l'accessibilitat en les ciutats, l'adequació i pavimentació de carrers, obres en distints edificis municipals i instal·lacions esportives, la instal·lació de l'enllumenat públic i l'adquisició de mobiliari urbà, entre altres. Per exemple, el municipi d'Alberic rebrà més de 156.000 euros del PEPOS, una part dels quals serviran per a reparar i pavimentar distints camins rurals. Per la seva part, Alcàntera de Xúquer comptarà amb 95.000 euros, el FARP amb més de 97.000 i el Gemesí amb 188.000. També a la Ribera Alta el Pla Provincial portarà 177.800 euros a la localitat d'Alginet i més de 93.000 euros a Antella. Per a ambdós casos, asfaltar i pavimentar alguns dels seus carrers. Beneixida invertirà més de 80.000 euros de la Diputació en millorar la xarxa d'abastiment d'aigua potable i Benimodo distribuirà els seus 106.000 euros en actuacions com ara l'adquisició de mobiliari urbà. A la capital de la comarca, al Zira, li correspon un total de 247.100 euros que s'invertiran en millorar la instal·lació elèctrica d'edificis públics, la construcció de nínxols al cementeri municipal, la reposició de senyalització urbana i la millora de l'accessibilitat en el centre esportiu Pérez Puig. Altre dels grans municipis de la Ribera Alta, Benifallo, rebrà 164.000 euros del PEPOS per a diverses actuacions en infraestructures esportives, zones verdes i infantils. Tanmateix, Benimuslem, amb 89.000 euros, adquirirà maquinària i millorarà l'enllumenat de la localitat, mentre que Carcaixent destinarà 221.000 euros del pla a distintes infraestructures municipals, com ara el cementeri. Altres municipis, com ara Càrcer, Carlet, Catadau, Cotes, Énova i Gavarda, amb partides que oscil·len entre els 70.000 i 170.000 euros, invertiran en l'eliminació de barreres arquitectòniques, la millora d'espais esportius i l'adaptació de parcs públics. El nou PEPOS repartirà en total este any 34 milions d'euros, el doble que el 2015 entre 261 municipis, 26 mancomunitats i 3 entitats menors, el que suposa pràcticament la totalitat de la província. Tots els municipis rebran una assignació major a la d'anys anteriors en un pla que, segons han explicat des de la Diputació, simplifica els tràmits burocràtics i incorpora criteris perquè la fórmula de repartiment siga més justa i transparent. A més del nombre d'habitants i de la superfície, criteris que es mantenen, també s'han afegit el percentatge de desocupats en cada municipi, l'existència de nuclis històrics, el cost dels serveis, tant els obligatoris com els no obligatoris, i l'adhesió al pacte d'alcaldes. El nou Pla Provincial d'Obres i Serveis es va pactar amb tots els grups polítics amb representació a la Diputació de València i va ser aprovat en sessió plenària amb el vot a favor de tots els partits, excepte el del Partit Popular, que es